Anem a presentar la conferència d'avui, titulada Visions del nanomón, potencial i reptes de la nanotecnologia per l'observació i manipulació de la matèria a la nanoescala, que ens presentarà la doctora Neus Domingo. Aleshores, m'agradaria llegir-vos un breu resum del seu currículum i un breu resum de la xerrada d'avui. La doctora Neus Domingo és investigadora distingida del CSIC, l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia, a Bellaterra, on lidera la plataforma de recerca Advanced Atomic Force Microscopy Lab. Va realitzar la tesi doctoral en física a la Universitat de Barcelona treballant en imants moleculars i sistemes magnètics metal-orgànics nanoporosos amb el professor Javier Tejada, l'any 2005. Després de 2 anys com a postdoc al CNR de Roma, treballant amb nanopartícules magnètiques, centrarà la seva recerca en la ciència de superfícies des de tècniques de nanoestructuració o detecció de moments magnètics a l'estudi de fenòmens electromagnètics a la nanoescala, sempre des de la perspectiva de la microscòpia avançada de forces atòmiques. La doctora Domingo és reconeguda internacionalment pel seu domini de la microscòpia de forces atòmiques aplicada a l'estudi de materials ferroelèctrics, donant diverses ponències invitades i tutorials especialitzats en conferències internacionals en aquests àmbits. La doctora Domingo té una àmplia xarxa de col·laboracions a nivell internacional i, de fet, ha treballat en laboratoris de prestigi d'arreu del món, com l'Imperial College de Londres, la Universitat de Canterbury a Nova Zelanda, el Zernike Institut de Groningen, el Max Planck Institut de Halle o el Oak Ridge National Laboratory als Estats Units, així com els sincrotons ESRF de Grenoble o l'Alba de Bellaterra, d'on és usuària freqüent. Ha firmat una 80ena de publicacions en revistes científiques, inclòs Nature Materials, Nature Nanotechnology o Chemical Society Reviews, ha tutelat diverses tesis i participa i lidera projectes de recerca tant a nivell nacional com europeu. És membre del grup de física de l'estat sòlid de la Reial Societat Espanyola de Física, membre de la APS i de la CERT de formació i tutorials del Comitè Permanent de Ferroelèctrics de la Institut d'Estudi, Institut d'Enginyers Elèctrics i Electrònics de la WFFC Society, no sé què és. Així mateix és assessora de diversos comitès científics i d'avaluació, com és ara l'ANEP, i ha estat la presidenta del Comitè d'Igualtat d'Oportunitats de l'Institut Català de Nanotecnologia durant els últims 7 anys. Finalment, sempre que pot, participa en activitats de docència i divulgació científica com a eina essencial per retornar a la societat allò que aquesta inverteix en generació de coneixement. Això pel que fa al resum de la trajectòria i pel que fa al resum de la xerrada, unes breus pinzellades. La nanociència i la nanotecnologia és una àrea de coneixement transdisciplinar relativament recent que ha abraçat els avenços que cavalquen, diríem que eminentment, entre la física, la química, la biologia i, en certa manera, l'enginyeria, i que té l'escala nanomètrica com a denominador comú. Atrapada entre la quàntica i el món microscòpic, la nanociència obre les portes a la comprensió profunda de la relació entre l'estructura de la matèria i les seves propietats funcionals. Però més enllà del seu intrínsec interès fonamental, el potencial de la nanociència és certament prometedor, ja que representa el límit natural per la miniaturització de funcions i dispositius. Essent així, la recerca bàsica en l'àmbit de la nanociència exigeix el desenvolupament de les eines habilitadores adequades per accedir, visualitzar, manipular i ajudar a entendre la matèria a aquesta escala. En aquesta xerrada donarem una visió global de l'estat actual d'aquestes nanotecnologies i els reptes que se'ns presenten, focalitzant-nos en el potencial d'unes eines que han estat, des de la seva invenció ara fa escassos 35 anys, essencials per la fundació i l'avanç de la nanociència, les microscòpies de sondes d'escombrat o de sonda local. Doncs, fins aquí la presentació, quan vulgueu, podeu fer. Bé, bona tarda a tothom. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-me aquí aquesta tarda. Societat Catalana de Física, sona molt bé. Jo us parlaré de nanociència i nanotecnologia, però com deia, doncs, penso que degut al meu camí, a la meva trajectòria, la meva perspectiva és eminentment des de la física també. Per tant, espero saber posar el focus en les àrees que us poden ser més del vostre interès. Ha sonat moltes vegades la paraula microscopia de forces atòmiques, per tant, dintre de les nanotecnologies em centraré en aquesta eina en concret, ja ho anireu veient, no hi ha cap dubte, amb aquesta presentació. El primer que us vull demanar és, els de la fila del fondo, ja us demano disculpes per avançat, perquè ara hem posat la presentació i ja he vist que les lletres, algunes seran molt petites, per tant,
si us voleu aixecar i acostar-vos, no hi ha cap problema. Deixeu-me que abans de començar a parlar d'aquestes nanotecnologies, centri una mica les idees, us faré una mica d'introducció al concepte del que és la nanociència i quan parlem de nanotecnologia a què ens referim, i aprofitaré per fer-vos una mica de marc històric, sempre penso que és interessant, i més en llocs així on ens permet tenir una conversa una mica més distesa, fer aquest repàs històric de què volem dir i de quan s'origina aquesta nanociència i nanotecnologia. En general, quan parlem de nanociència, és diferent de quan parlem de física quàntica, que és un camp, diguem, de recerca molt ben definit, oi? Quan parlem de nanociència, dius, què és nanociència? És allò petit. És tot el que és petit. El que estem fent, o els que ens dediquem, diguem, a l'àrea de nanociència i nanotecnologia defensem o expliquem, és que és aquesta àrea de treball on estudiem fenòmens que estan entre que són propis d'aquesta escala, de l'escala entre 1 i 100 nanòmetres, aquesta és la que convencionalment doncs, està ben acceptada, i aquest món, aquest reialme, sabeu que està una mica entre la física quàntica, que és, diguem, amb escales més petites d'aquesta escala nanomètrica, és quan entrem en escales atòmiques i trobem aquestes, tota la fenomenologia quàntica, i està una mica per sota de tota la dimensió microscòpica. A la dimensió microscòpica, diguem que ja estem augmentant el grau de complexitat dels sistemes i, per tant, doncs, ens costa més o ens pot costar més entendre certes coses. Quins avantatges, com es defineix? Un cop emmarcada aquesta nanociència, aquesta escala, el que també ens agrada definir és que és una àrea transdisciplinar. No multidisciplinar ni interdisciplinar, ara s'ha posat de moda el concepte de transdisciplinar, que vol dir que no la podríem, és una àrea on no podríem treballar sense la convergència constant de les àrees clàssiques de coneixement, com poden ser la biologia, la física, la química i l'enginyeria. Són les àrees que convencionalment doncs, tenim col·locades aquí. Evidentment, també podem parlar de medicina i de farmacèutica, on hi ha molta activitat, diguem, amb nanobiomedicina. Però aquestes, diguem, serien els quatre puntals bàsics. ¿Vale? Bueno, quin interès hi tenim aquí? Doncs, en aquesta dimensió, és la dimensió ideal, sobretot per física de l'estat sòlid, per entendre i poder comprendre de forma més profunda la relació entre estructura i matèria. ¿Vale? És una escala on ja podem mesurar i es manifesten propietats funcionals macroscòpiques, però les podem entrellaçar de forma molt íntima amb l'estructura nanoscòpica o microscòpica d'aquesta matèria. I aquí, diguem, aquí és on la nanotecnologia i la nanociència, diguem, per la física de l'estat sòlid, té un interès destacable. A part d'això, en aquesta escala també podem estudiar processos biològics bàsics. És on situem tots els nanomaterials, que pel fet de tenir aquesta estructura nanomètrica manifesten unes propietats que no manifesten quan els tenim en quantitats més grans, i ja tindrem ocasió d'entrar-hi. I a més, en aquesta escala també podem trobar alguns fenòmens que li són propis, perquè a la macroescala doncs, poden ser negligibles i tampoc es tractaria de fenòmens quàntics. Vale? I finalment, en aquesta escala, és en aquesta dimensió de la nanociència i la nanotecnologia, és on estem posant el focus ara en el desenvolupament de nanomàquines. És el límit natural per la miniaturització de la matèria, vale? I és diguem, on podem pensar de fabricar robots dels més petits. També tindrem ocasió de parlar-ne. Clàssicament, situem, diguem, l'origen de la nanociència en aquest, o del concepte nanociència en la famosa presentació en acte inaugural de l'American Physical Society amb la conferència del Richard Feynman titulada Hi ha molt espai allà al fons. Vale? Aquest és el punt clàssic d'inici. Però és cert que després d'aquella conferència, aquella conferència no va tenir ressò en les dècades següents, sinó que no és fins molt més tard, fins pràcticament el 1974, que es recupera aquella conferència, tot el que ja Feynman havia exposat en aquella conferència, i se li comença a donar valor perquè és quan ens hi comencem a acostar. I de fet, és quan la microscopia electrònica comença a ser molt potent per la fabricació de nanoestructures, i el primer a parlar de nanotecnologia, de fet, és en Norio Taniguchi, el 74, que encunya aquest terme, comença a parlar d'aquest terme,
I aleshores és quan es reivindica una mica doncs, el discurs aquest de Feynman, es recupera, comença a citar-se. Feynman genera una altra conferència, un altre discurs, un altre, en forma de novel·la, que és Tiny Machines, màquines petites, perquè ja es busca i ja s'enfoca directe cap a aquesta miniaturització de la robotització. I podríem dir que bueno, convencionalment s'accepta doncs, que és hi ha l'Eric Drexler que escriu el primer llibre en què parla ja directament de nanorobots i desenvolupa una mica la idea. Per tant, aquests serien els antecedents una mica històrics. Evidentment, en aquesta època, amb prou feines es parlava de nanociència i nanotecnologia, però se'n feia de nanociència i nanotecnologia, perquè estem diguem, en l'etapa de desenvolupament i de potenciació de física atòmica i física molecular. Vale? Per tant, ja es veien els àtoms, ja ho sabíem que hi era, ja hi treballàvem amb els àtoms. No? Llavors, hi ha una sèrie d'antecedents que són bàsics per arribar diguem, en aquesta emergència de la nanociència i la nanotecnologia, alguns dels quals vull repassar aquí. El primer potser seria el desenvolupament o la invenció del microscopi electrònic. Val? Per primera vegada utilitzem els electrons per treure imatges de la matèria, val? Per tant, ja ens acostem en aquesta nanoscala. Es comença a tenir coneixement de com manipular de forma amb prou resolució molècules, fent self-assemblies, fent autoensemblatges de molècules en superfície. Es comença a inventar el mètode de Langmuir-Blodgett per fer aquest tipus de capes fines moleculars amb molta precisió i amb molt de control. Poc després ja s'inventen també els primers transistors, ja ens estem acostant cap a la microelectrònica, ja estem arribant diguem, a la miniaturització de la computació i l'explosió de l'era electrònica. El 53 ja es descobreix aquesta estructura de l'ADN, per tant, tot i que sigui amb cristalls, per tant, amb material diguem, modificat, no biològicament actiu, i necessitant doncs, fabricar cristalls d'aquestes entitats biològiques, s'arriba a trobar doncs, quina és la seva estructura a escala nanomètrica, per tant, ja hi ha aquests inputs, aquestes visions en aquesta escala. Cap als 80 ja hi comencen a haver molts treballs i aquí m'agrada marcar les contribucions de la Mildred Dresselhaus, que moltes vegades es fa servir com a referent diguem, de femení dintre del desenvolupament de la nanociència i la nanotecnologia, que són els seus treballs amb carboni, amb holòtrops de carboni. De fet, ja us ho explicaré, els carbon nanotubes ja fa molt temps que existeixen. De fet, fa més de 2.500 anys que els fan servir sense saber-ho, oi? Però aquesta senyora doncs, va treballar de forma molt activa en aquest àmbit i en les nanoestructures associades de carboni, que ara diguem, han desembocat amb l'auge del grafè, que tothom li agrada el grafè, eh? Però hi ha aquests treballs seminals que són rellevants. I aleshores jo poso la culminació de tota aquesta preetapa diguem, en la invenció del microscopi d'efecte túnel, vale? L'STM, i posteriorment en el desenvolupament del microscopi de forces atòmiques. Perquè aquesta, sobretot aquesta història, ens porta a poder generar aquestes eines que sí que ja adrecen la matèria de forma individual. O sigui, ja teníem sensibilitat, ja havíem descobert diguem, com mesurar la matèria a escala nanomètrica, però aquí sí que ja arribem a poder-ho fer amb resolució nanomètrica, vale? Que és el gran pas endavant. I, de fet, aquestes eines són les que ens porten a fer el que ja havia dit Feynman que doncs, algun dia es podria fer, que és manipular aquesta matèria en escala nanomètrica, manipular àtoms directament. I aquí és on bueno, els primers treballs amb STM permeten col·locar àtoms per escriure logos, però és que, a més, també permeten generar estructures quàntiques noves amb propietats definides. Vale? És el cas del corral, aquest famós corral, que és simplement col·locar una sèrie d'àtoms en forma anular, que dius, bueno, forma anular, o en quadrat, o en triangle, o fent el pi. Bueno, doncs amb aquesta forma, el que estan aconseguint és que, degut a la simetria de la seva geometria, en aquest cas són àtoms metàl·lics, àtoms magnètics en una superfície metàl·lica, produeixen un confinament dels estats electrònics de la superfície de sota. I, per tant, el patró que veieu aquí és el patró dels estats electrònics quàntics de la superfície de sota degut a la presència d'aquests àtoms organitzats artificialment a propòsit. Per tant, aquesta manipulació de la matèria ens permet crear estats nous i ens obre les portes, i per això m'agrada posar aquest exemple, perquè ens obre les portes a generar
noves configuracions de matèria que no són de forma natural a la naturalesa i que ho estem fent amb aquesta manipulació atòmica àtom per àtom. De fet, el més divertit, volia posar-vos el vídeo, però us encoratjo doncs, que el busqueu, és la pel·lícula que va fer la IBM també, amb imatges, és un stop motion, diguem, amb imatges de STM, a la qual es veu un nen que juga amb el seu àtom. Vale? No sé si van tardar 3 setmanes per fer tots els stop motions de la pel·lícula, però és interessant. Per tant, ja, no només la manipulem, sinó que ja hi comencem, ja tenim la maduresa per jugar amb aquesta nanotecnologia. Us parlava de que la manipulació de la matèria, aquest enxiquiment, ens portava, i això diguem, és un altre dels mites o dels hitos de la nanociència de la tecnologia, a la generació d'aquests nanorobots. Vale? I més ara, és una paraulota d'aquestes que amb el tema de les vacunes doncs, ha sonat molt. Com de madur tenim això? Bé, segurament esteu tots al cas que el Premi Nobel de Física del 2016 va ser precisament per 3 autors que havien fet treballs seminals que portaven a la generació d'aquests nanorobots. Per tant, hem arribat a ser capaços de manipular la matèria a la nanoscala, podem manipular els àtoms d'un en un, podem crear nova matèria amb aquesta manipulació, però a més, també hem despertat o hem evolucionat, tenim el know-how suficient, el coneixement suficient, com per generar noves estructures moleculars que són capaces d'imitar moviments mecànics com els de motors. Val? Tenim els primers exemples de Jean-Pierre Sauvage, val? Que va ser capaç de generar dos anells concèntrics, no coplanars, i finalment van ser capaços de generar la química necessària perquè aquests anells poguessin rotar de forma relativa entre ells, de forma lliure, és a dir, no estiguessin anclats. Per tant, tenim ja un sistema molecular de dos entitats que es poden moure entre elles. Més endavant es van desenvolupar els roxetans, vale? Que el que permetien o el que anaven buscant... Aquest moviment diguem, està estimulat amb estímuls externs, en aquest cas crec que pot ser llum, en aquest cas per aquest tipus d'ascensors nanomètrics o ascensors moleculars el que s'utilitzen són canvis de pH, aquests canvis de pH generen canvis moleculars estructurals que generen aquesta funció de motor. I l'últim exemple, i potser és el més diguem, ja, destacat o el més espectacular, potser és la fabricació d'aquests nanocotxes. A partir d'unes estructures que amb la irradiació d'electrons el que fan és un moviment circular, van començar amb uns nanomolins, després aquests nanomolins els van ensemblar com a rodes de cotxe, per tant van fabricar unes estructures moleculars que amb un estímul exterior, en aquest cas electrons, rotaven i per tant movien tota aquesta estructura. Per tant, els nanorobots els tenim aquí, tenim les peces essencials per construir nanomàquines com les de meitats del segle XIX, doncs teníem les bieles, els motors i tal, no sabíem què fer-ne, doncs bueno, ara ja els tenim a escala nanomètrica, vale? A escala molecular, són les peces essencials per desenvolupar aquests nanorobots. Per tant, estem encarrilats, anem cap aquí, hi ha potencial per fer-ho. Per tant, diguem, tots els mites aquests, les idees bàsiques que havia portat en Feynman sobre la taula, diguem, les tenim marcades totes les caselles. Vale? Estem molt a prop de totes les caselles. Però la nanociència de la tecnologia, us ho deia abans, no és algo que ens haguem inventat ara, ni que es descobrís, ni que s'inventés el senyor Feynman, ni que es descobrís. De fet, estem envoltats per nanociència i nanotecnologia en la naturalesa, amb 1000 exemples. Els més comuns, per exemple, que m'agrada posar sobre la taula és la flor de lotus, l'efecte flor de lotus. Això és una imatge diguem, ampliada de com és aquesta estructura de la superfície de la flor de lotus. A partir de l'estructuració nanomètrica de la superfície, el que s'impedeix és que l'aigua, les gotes d'aigua, degut a la seva tensió superficial, es puguin escampar de forma lliure. Per tant, el que estem convertint és, a partir de la nanoestructuració de superfícies, estem convertint aquesta superfície en hidrofòbica. Val? I aquest és un efecte natural que està en moltes plantes, i en el cas de la flor de lotus és el paradigmàtic. Però també a partir de nanopartícules i de nanocompostos s'aconsegueixen, per exemple, colors amb alguns animals de la naturalesa, com és l'ales de les papallones, colors molt particulars, metàl·lics, o bé l'estructura diguem de filaments nanomètrics dels peus de certs animals permeten que aquests es puguin aguantar la paret. Vale?
facilitant l'adhesió superficial a partir d'aquesta nova estructura. Per tant, n'hi ha molts d'exemples, no ens l'inventem nosaltres, no estem fent res, diguem, que la naturalesa no hagi dissenyat abans. I, de fet, ja fa molt temps que ho estem fent, inclús sense saber-ho. Vale? Els antics egipcis, i s'han trobat restes de fa més de 2.500 anys, d'algunes mostres de ceràmiques, per exemple, que en el procés de cocció ja contenien nanotubs de carboni. I no sabien com, però bueno, fabricaven aquests nanotubs s'integraven en aquestes ceràmiques i això les feia més resistents, duraven més. Val? Però és que també s'havia descobert, per exemple, que les nanopartícules de plata eren agents antibiòtics i agents antibacterials, i de fet hi havia uns elixirs màgics que curaven, val? I curaven en base a aquest tipus de principis. Però és que després hi ha molts exemples en fabricació de materials, per exemple, utilització de zeolites naturals en l'època romana que permetien filtratge natural de l'aigua, tampoc ho sabien que estaven filtrant, diguem, gràcies a aquestes propietats nanomètriques. Colors, pigmentació que generava uns colors específics, per exemple, en la cultura maia i asteca, el blau maia. Recobriments que feien metalls, acer especialment, molt més resistent i resulta que el feia molt, molt més resistent a base d'una contribució de nanotubs de carboni, que augmentaven la resistència metàl·lica d'aquestes eines. De fet, això ja es torna a utilitzar, ara ho tornem a utilitzar de forma intencionada, perquè ja ho hem entès i ho estem repetint. I fins i tot el 1857 Faraday també ja comença a jugar amb la dispersió de nanopartícules d'or, amb com això canvia les propietats de reflexió de la llum. Vale? Per tant, aquí ja treballava directament intencionadament amb nanopartícules, també una mica potser sense saber-ho, sense ser del tot intencionat. Per tant, hi ha mil exemples en la història. Què parlem, què volem dir quan parlem de nanomaterials? Vale? Posem una mica de marca ara amb tota aquesta descripció de nanomaterials. Bé, diguem, en la dimensió més petita tenim els punts quàntics. Els punts quàntics vindrien a ser partícules molt petites de materials semiconductors. Us deia, quan reduïm l'escala ens apareixen propietats noves. Bé, quan reduïm l'escala dels semiconductors el que estem fent és confinant els possibles estats electrònics d'aquests semiconductors. I per tant aquest confinament local dels estats electrònics ens dona noves propietats quàntiques. Val? Quàntiques, punts quàntics. Per tant, aquest és un exemple clar de com la nanoescala confereix a la matèria propietats que en la macroescala no tenim. Val? Però, diguem, dintre de tota la família de materials que considerem, de nanomaterials que considerem habitualment, podem repartir-les en tres paquets, que serien els zero dimensionals o nanopartícules. En teniu diversos exemples de metalls, d'òxids. Són, diguem, els grans focus d'atenció, sobretot per nanomedicina, per farmacèutica, per emplear-los com a portadors de medicines a la nanoescala. Després tenim nanotubs i nanofibres, amb diversos exemples. Després tenim materials bidimensionals. Aquí tenim algunes famílies noves de... Ara em disculpareu perquè diré la paraulota en anglès, però és dic alcogenides. Em sap greu, però malauradament ens costa moltes vegades parlar del nostre àmbit de treball amb el nostre idioma propi, perquè estem molt acostumats a fer-ho en anglès. Doncs aquesta nova família de materials bidimensionals amb propietats molt interessants. Un exemple, dintre de totes aquestes escales, sempre la trobem amb halòtrops de carboni, des dels fullerens, halòtrops de carboni o el grafè, diguem, estaria dintre d'aquests materials bidimensionals. Però diguem, el gran repte, el gran futur dintre dels nanomaterials, perquè està molt bé diguem, fer-los petits, bueno, vesícules també, per exemple, aquestes diguem, serien nanopartícules buides per dintre, que també les podem utilitzar per omplir-les i portar coses amb aquestes nanobossetes a diferents llocs. Diguem. Vale? Però el gran repte és el disseny de materials nanoestructurats sintètics. Vale? Molts d'aquests materials es poden aconseguir per una aproximació des de dalt cap a baix, és a dir, fent les coses petites, no necessàriament, però diguem, és una aproximació. Però un cop som capaços de crear diferents peces, diferents estructures en la nanoescala, el gran pas, i aquest és un repte de l'àrea de la química pròpiament, molt més pròpiament, és ser capaços d'ajuntar aquestes noves peces de l'ego que estem creant, per exemple, nanopartícules, molècules, i construir estructures que poden tenir diverses dimensions, zero-dimensionals, unidimensionals, bidimensionals, a partir d'aquestes noves peces de Lego. Per tant, estem creant com una taula periòdica nova, estem creant una, diguem, una família de materials amb estructures totalment dissenyades,
A partir d'aquestes noves peces de Lego que són les nanoestructures. Per tant, estem fent com supranoestructures i aquí doncs, és on hi ha el gran repte. Molts d'aquests materials, a més, tenen una estructura porosa, en diuen Metal Organic Open Frameworks, perquè a més, amb aquesta nanoestructura porosa doncs, hi podem posar coses. I el gran potencial és que un cop sabem que tenim nanoestructures, com nanopartícules, per exemple, amb unes propietats determinades, la generació d'aquests materials sintètics el que ens pot permetre és combinar totes aquestes propietats, combinar tots aquests ingredients i generar aquests nous supermaterials. No? Pues el gran repte diguem, de la nanociència en l'àmbit de nanomaterials és aquí. Però us diria que és de l'àmbit de química. Quines característiques pròpies tenen aquests nanomaterials? Bueno, una mica ja ho he anat comentant. La reducció de l'escala el que ens permet bàsicament és augmentar la ràtio de superfície a volum. Per tant, això doncs, en alguns casos, per exemple, amb propietats catalítiques, doncs, ens pot ser convenient. Però també ens permet doncs, nova física com l'aparició o la rellevància de les excitacions plasmòniques en aquesta escala, confinament quàntic, ordenament a curt abast, simplement perquè la matèria és limitada en les nanopartícules, i tot això és el que ens genera diguem, aquesta nova fenomenologia a la nanoescala que ens interessa. Molt bé, tot el rotllo que us he presentat fins ara una mica és el concepte clàssic o el que diguem, entenem com a evolució de la nanociència i la nanotecnologia a partir d'aquestes idees nucleades una mica arran de Feynman. Vale? Però avui, i en la presentació doncs, es comentava, la idea era que a més us parlés de microscopis de forces atòmiques. Per tant, deixeu-me que tot el que hem parlat ara doncs, és nanociència i nanotecnologia, d'alguna manera, centri una mica més aquest concepte de nanotecnologia i el focalitzi en la idea de que és el recull o conjunt de tècniques i instruments que ens permeten la caracterització i la manipulació de la matèria a la nanoescala. Vale? Per tant, avui us parlaré d'aquesta nanotecnologia, que una mica és el que ja us apuntava doncs, quan us he comentat. Hem arribat dintre de l'evolució històrica fins al descobriment del microscopi d'efecte túnel i del microscopi de forces atòmiques. Centrem idees, entrem una mica en la física. Vale? Com bé sabeu, les coses, diguem, tenim una escala de dimensions i les diferents estructures que poden ser del nostre interès o àrees de recerca que poden ser del nostre interès tenen elements en les diferents escales de magnitud. Dintre de l'escala micromètrica, centenars de micròmetres és on trobem els cabells, segurament aquesta audiència, aquest gràfic, diguem, no cal gaires explicacions, no cal posar gaires explicacions. Quan anem reduint l'escala i ens centrem en l'escala nanomètrica, el que trobem és tamanys de virus, per tant ja són entitats biològiques relativament petites, les cèl·lules estarien una mica més amunt, vale? Per tant en l'escala nanomètrica ja trobem parts de cèl·lules, bàsicament, i en el límit inferior de l'escala nanomètrica ja és on trobem els àtoms i la resolució atòmica. Vale? I entremig tenim unes certes estructures biològiques, que és el que us deia, que dintre de la nanociència també és un lloc interessant per estudiar funcions biològiques bàsiques, perquè és on es donen. Vale? Però quan el que intentem és veure aquestes coses, vale? Perquè estem parlant de quina nanotecnologia ens permet veure i manipular les coses a la nanoescala, el que ens trobem és que la microscopia clàssica, la microscopia òptica, té un límit natural, com bé sabeu, vale? Que és el límit de difracció. Ens costa molt veure coses més petites que el nostre propi instrument, que és la longitud d'ona. Per tant, aquí tenim un límit natural. Em direu, bueno, ja s'han desenvolupat microscopis atòmics de superresolució. És cert, hem anat superant aquest límit i hem utilitzat trucos diguem, per baixar aquesta resolució. Però continuem estant limitats relativament per aquesta longitud d'ona, ni que haguem après a fer-ho diferent. Quins elements tenim per sota? Amb què podem jugar per veure les coses per sota aquesta escala? Doncs podem jugar amb electrons, ho sabem des de fa temps, microscopia electrònica, però també amb petites sondes que tinguin la mida de les coses que volem veure. Val? I aquí és on posem diguem, tots els elements de la família de la microscopia de rastreig. Val? Dintre la microscopia òptica, la longitud, bueno, els elements essencials són focus i lents per focalitzar la llum, que té aquesta longitud d'ona característica. Dintre la microscopia electrònica, el que estem canviant és canviar llum per electrons. Per tant,
diguem, la longitud d'una característica és diferent, però la complexitat en l'utilització d'aquest tipus de microscopis és similar, que és la focalització del nostre objecte que utilitzem per mirar, però és cert que la microscopia electrònica, en el seu estat de desenvolupament actual, sobretot amb els aberration corrected STMs, ja ens donen una resolució atòmica absolutament brutal, en la qual podem posicionar àtoms. Aquí, per exemple, hi ha l'evolució d'un material, en aquest cas és hafnia zirconia oxide, òxid de hafnia i zirconia. És un material molt prometedor perquè és un ferroelèctric que es pot integrar, diguem, dintre de la microelectrònica, per tant té un gran potencial. Doncs no només podem observar, sinó que també podem observar com canvia aquesta estructura a partir de l'aplicació de camps elèctrics in situ, per tant ens dona un potencial de resolució brutal i també atòmic, val? Però no em centraré, diguem, en aquesta nanotecnologia. La veritat és que està en un estat molt avançat i molt interessant, però no em centraré en aquesta nanotecnologia. El que em centraré és en les microscopies de rastreig, la família de microscopies de rastreig, que bàsicament són totes aquelles que utilitzen una sonda, un dit, i el rastregen, el passegen per sobre d'una superfície. I de sondes n'hi ha moltes més, i se'n poden pensar moltes més, de fins i tot les que us ensenyaré avui. Però la família dels SPMs, diguem, ens centrarem en aquesta família d'instrumentació que el que fan és passejar una sonda per una superfície. Passejar un dit, vale? Necessitem un dit, és el focus. Per tant, un cop tenim un dit, el que necessitem és connectar aquest dit amb un cervell per tal de construir una imatge, i bàsicament el mètode de funcionament és el mateix que es fa servir amb lectura braille, en molts casos. Vale? Tenim un input, aquest input, diguem, el sentim amb el nostre nanodit, i aquest nanodit rep la informació, la converteix i a partir d'aquí genera una imatge. Vale? És la tecnologia bàsica. Un dels microscopis, el primer que es va inventar, diguem, d'aquesta sonda de rastreig, el que utilitzava era un dit, diguem, una punta, que el que feia era emetre electrons. Val? Per tant, la propietat que mesurava era una conductivitat electrònica. No qualsevol conductivitat electrònica, sinó una conductivitat electrònica mínima d'un sol electró. Perquè el que utilitzava era l'efecte túnel entre aquesta punta que havia de ser metàl·lica i el substrat, que permetia que només els electrons passessin d'un en un. Aleshores, l'efecte túnel, de la conductivitat electrònica per efecte túnel, té una funció que bàsicament és exponencial, Z és la distància entre aquests dos punts, que bàsicament és exponencial, per tant, entendreu que un petit canvi de Z genera un canvi de corrent enorme, molt gran, i per tant, permetia acostar-se molt a la matèria amb molta precisió. I de fet, aquesta, per això va ser el primer en inventar-se. Vale? Ens permetia una alta resolució amb Z i també una bona resolució amb X i Y. Vale? De fet, el microscopi, tal com funciona el microscopi d'efecte túnel, és com si estiguéssim fent volar un avió a un centímetre de la superfície de Terra amb una resolució d'una micra. Vale? Aquesta imatge és molt més gràfica per veure, diguem, quan difícil és pilotar un instrument d'aquest estil. El microscopi d'efecte túnel, sent el primer, és molt interessant perquè, evidentment, permet veure la matèria amb resolució atòmica, però és que també permet, va ser el primer que va permetre moure els àtoms d'un amunt, i també permet interrogar sobre l'estat electrònic d'aquests àtoms. So, podem saber alguna cosa d'aquesta matèria, podem saber quina estructura electrònica té. Vale? Per tant, no només ens mirem on són els àtoms, sinó que també podem saber com estan col·locats. Però té una sèrie de limitacions. Té una sèrie de limitacions bastant rígides, com és el fet de que necessitem un substrat conductor per poder treballar amb ell, el fet de que necessitem, com que estem mesurant corrents túnel, doncs també ho podem fer en líquid, això és cert, però diguem, per treballar amb aquestes altes resolucions normalment s'ha de treballar també amb alt buit, això és un afegit de complexitat, i també necessitem que les coses estiguin molt quietes, perquè si volem veure els àtoms, oi, necessitem que no es moguin gaire, amb la qual cosa en general es treballa en fred. Per tant, no és el tipus de microscopi o d'eina nanotecnològica, diguem, més convenient per aplicar-la a moltes coses. Val? En canvi, n'hi ha una altra, que és una cosina germana dintre d'aquesta família de sondes de rastreig, n'hi ha una altra que és una cosina germana d'un element que tots coneixereu en aquesta sala. Avui no cal que expliqui que és un gramòfon. Normalment, quan ho explico a les escoles, sí que cal. Avui no és el cas.
Però utilitzem el mateix principi que el gramòfon. Val? En els gramòfons, les rugositats superficials es convertien en vibracions mecàniques que acabaven generant un so. Vale? Per tant, feien música. Bueno, si agafeu una imatge de microscopia electrònica d'una punta de gramòfon, veureu que, bueno, això era una pista del disco, aquesta era la punta, ja era prou afilada, estava en l'escala de micròmetres, val? Es passejava per la superfície, per una superfície que ja tenia una resolució micromètrica, i és molt similar al seu cosí germà, que és el que utilitzem ara, vale? Que és un cantilever, en diem cantilevers, que és l'element bàsic d'un microscopi de forces atòmiques. Val? El que hem agafat és el mateix concepte, l'hem reduït, hem col·locat aquesta punta, aquest dit, al final d'una palanca, i el que fem és treballar amb aquesta palanca com si fos el nostre dit. Vale? Per tant, estem treballant amb un concepte que, de fet, ja és un concepte que s'havia desenvolupat fa molt de temps. Com detectem aquest dit? Bé, hi ha moltes maneres de detectar-lo, aquest dit. Diguem, el gramòfon ho feia per gravitació directa, posàvem l'agulla sobre del disc i simplement la gravetat ja l'aguantava tocant la superfície i la pròpia superfície era el que el feia pujar i baixar, no teníem massa problema. En el nostre cas, nosaltres no volem no només tocar la superfície, volem saber quina distància estem de la superfície, per tant hem de veure aquest nostre dit, què fa, com reacciona, etc. Hi ha diverses maneres de fer-ho. En general, la major part dels microscopis de forces atòmiques treballen amb detecció òptica, és a dir, il·luminem el sobre del nostre dit amb un làser i el que mesurem és amb un fotodioda la reflexió d'aquest làser. Per tant, si aquest dit es mou, ho sabrem, perquè el fotodioda doncs, rebrà aquesta senyal que ens traslladarà aquest moviment. Hi ha altres tècniques, com us deia, més o menys complexes. De fet, aquí només us poso sondes o cantilevers clàssics. Hi ha una altra família de cantilevers que en diuen tuning fork, que el concepte és diferent, però treballarien diguem, amb la piezoresistència, piezoelectricitat, per saber diguem, l'estat de moviment d'aquests dits. Val? Però avui em centraré bàsicament en aquests. Per tant, el que tenim és un dit on hi ha un làser que està enfocat a sobre, la reflexió del làser va en fotodioda i aquest fotodioda llegeix la senyal, la transmet amb una electrònica i a partir d'aquí aquesta electrònica pot treballar amb aquesta senyal i reaccionar. Bàsicament, la sensibilitat d'aquest mètode és prou alta, vale? Perquè un petit canvi en la posició angular d'aquest cantilever es tradueix en una senyal que pot ser fins i tot de volts a dintre del fotodioda, per tant, tenim una gran sensibilitat. Ni que sembli doncs, que no pot ser, doncs arribem a tenir sensibilitat de l'ordre de mitjà Armstrong amb un sistema, amb una ràtio de senyal doncs, relativament correcta. Vale? Sense haver-nos de posar en buit ni sense haver-nos de posar en un terra excessivament sòlid que no transmeti vibracions. Per tant, és un mètode prou robust per detectar posicions petites. Bueno, aquesta senyal el que fem és treballar-la perquè doni una sèrie d'instruccions, doni un feedback en l'escàner, que és un senyor que fa pujar aquest cantilever amunt i avall, i depèn de les instruccions que li donem, aquest dit i aquest feedback treballarà d'una manera o d'una altra. Per tant, amb el mateix setup, amb el mateix dit, amb el mateix mètode de funcionament, podem operar en modes molt diferents i podem tenir informació de propietats físiques completament diferents. L'evolució, la història una mica de l'evolució de l'AFM neix de l'STM. De fet, l'STM es va utilitzar per detectar, va ser el primer mètode de detecció del moviment del cantilever, van posar un STM sobre d'un cantilever d'AFM per poder-lo detectar en el primer disseny tècnic. Però a partir d'aquí és una tècnica que es va desenvolupar de forma relativament ràpida, sobretot per mesurar propietats magnètiques a nanoescala. L'MFM és un d'aquests modes de treball que el que permeten és focalitzar-se en detectar senyals magnètiques, va ser un dels primers que es va desenvolupar. Després ja entra en aquest altre, el tuning fork, que són dissenys, ja es treballa amb dissenys conceptualment nous, val? Però a la resolució atòmica s'hi arriba relativament ràpid i després ja es comença a jugar ja amb molts més modes de treball. I jo us diria que és precisament cap a finals dels 90-2000 on comencen a néixer les primeres indústries que ja fabriquen, les primeres companyies que ja fabriquen aquests microscopis de forma comercial i per tant es comença a expandir l'ús d'aquesta instrumentació en laboratoris de forma més comú. És a dir, no t'havies de fabricar-te l'instrument a casa, sinó que ja apareixen diguem, les primeres unitats comercials i a partir d'aquí ja hi ha una expansió més forta diguem, en recerca amb aquest tipus d'instrumentació.
De fet, amb les últimes dues dècades, gairebé us diria que la màxima evolució d'aquesta microscopia no ha sigut en el disseny de hardware, és a dir, les parts essencials són pràcticament les mateixes d'ara que fa 20 anys. De fet, hi ha companyies en què els models d'AFM continuen bàsicament sent els mateixos, i amb el que s'ha treballat en les últimes dues dècades és amb entendre el funcionament, les vibracions d'aquests cantilevers, d'aquests dits, i amb crear modes de treball més complexes. Vale? D'alguna manera, a finals del segle passat, havíem inventat el violí i durant aquests últims dos segles hem après a tocar-lo. I ara diguem que ja estem en una etapa prou avançada com perquè ja podem tocar alguna sinfonia i sona prou bé, diguem. Vale? Però és amb el que més s'ha invertit en desenvolupament d'aquesta instrumentació en els últims anys. De fet, ha sigut essencial i continua sent una eina essencial per a estudis de biologia. I aquí faig una mica d'apologia del microscopi de forces atòmiques per a estudis biològics i biofísics, sobretot biofísics, perquè moltes vegades, sobretot, sona que el sincrotró és la gran eina o la microscopia electrònica de transmissió són les grans eines per estudiar medicaments. I és cert que tenen una resolució estupenda que ens permeten accedir a moltes coses, però tenen una gran limitació, que és que sempre han necessitat que aquesta matèria biològica estigués morta, congelada i cristal·litzada. L'AFM aquí obre unes dimensions molt extenses perquè el que ens permet és estudiar la matèria viva en condicions in vivo i in vitro. Per tant, ens permet acostar-nos molt en aquesta funcionalitat real del material biològic. Per tant, és on té un gran potencial. I de fet, hi ha un munt de tècniques que s'han desenvolupat. A més, el material biològic és tou, és tovet. Per tant, necessitem tractar-lo amb carinyo, acostar-nos-hi amb cuidado. Per tant, aquesta eina, aquesta tècnica ens ho permet, ens permet acostar-nos a la nanomatèria amb molta sensibilitat, amb sensibilitat de forces en l'ordre dels piconewtons i femtonewtons, per tant, de forma molt subtil, i per tant ens permet, s'han desenvolupat molts modes d'aquests de forces subtils que ens permeten veure la matèria viva i que ens permeten treballar amb ella. Vale? Per tant, és la gran eina que ens ha de facilitar l'estudi de la biofísica i les propietats biofuncionals. No n'hi ha cap d'altre que pugui cobrir com aquesta nanotecnologia, diguem, aquesta àrea d'estudi. Però tant amb les coses vives com amb les coses mortes, diguem, el que ens passa, i ara sí que ja entro amb la física, el que ens passa és el següent, és que els microscopis de forces atòmiques el que mesuren són forces, sempre, en qualsevol condició. Vale? I les forces, com bé sabeu, sempre hi són totes. Vale? Si fem un estudi diguem, del rang de forces que ens apareixen entre una superfície, diguem, d'estat sòlid i fora d'aquesta superfície, i aquí doncs, hi podem posar aigua, hi podem posar líquids, hi podem posar gasos, o hi podem posar el buit, vosaltres trieu, trobem, diguem, tota aquesta família de forces d'interacció. I aquestes forces d'interacció, les que siguin que hi hagin de ser, diguem, sempre hi són. Per tant, un dels hàndicaps o una de les coses que hem de tenir en ment sempre que treballem o que pensem en microscopi de forces atòmiques és que el nostre dit sempre mesurarà totes les forces. Per tant, forma part de l'habilitat de l'operador, forma part de l'habilitat del microscopista el maximitzar la interacció amb un tipus de forces respecte a uns altres. Aconseguint així treure imatges en les quals ens estem focalitzant en un tipus d'interaccions o en un altre tipus d'interaccions. I aquest una mica és el gran quid de la qüestió de la microscopia de forces atòmiques. Vale? És ser capaç de jugar amb aquest camp de treball i centrar-se en un tipus d'interacció o en un altre. M'entendreu? Si per exemple us dic, si jo poso el meu cantilever i el meu dit i el faig oscil·lar en aquesta distància el meu cantilever ja sentirà la superfície, per tant, canviarà les seves propietats de vibració degut a la proximitat d'una superfície, però, per exemple, segurament podria evitar entrar en interaccions amb capes d'aigua que hi hagi en aquesta superfície. Per tant, podria evitar forces de capil·laritat. Vale? Per tant, si em convé estudiar la superfície, és una superfície molla, una superfície hidrofílica, vale? Que té moltes capes d'aigua, i em convé no tocar aquestes capes d'aigua, doncs, bueno, em puc limitar a vibrar el meu cantilever
suficientment lluny d'aquesta superfície per evitar aquestes forces. Si me'n vaig massa a prop, segurament interaccionaré amb aquesta aigua i això pertorbarà la meva mesura. Per tant, forma part d'aquesta habilitat i d'aquesta, de la consciència de que totes les interaccions hi són, el fet d'evitar-les o no. Jugant amb aquest tipus d'interaccions, jugant amb com llegeixo les senyals elèctriques i també jugant una mica amb quin tipus de sondes i com canvio les meves sondes, per exemple, està clar que hi ha un tipus de forces que sí que puc evitar-lo, que són les forces magnètiques. Val? Si jo tinc un material magnètic, però el meu cantilever, la meva punta, el meu dit, no és magnètic, no se sentirà atret per aquest material magnètic, no hi ha perill. Vale? Per tant, en aquest cas, podria evitar una de les forces d'interacció. Per tant, en el cas de la microscopia de forces magnètiques, és evident que el primer que necessitem és que el nostre cantilever, el nostre dit, tingui aquesta propietat. Per tant, hem de modificar el nostre sensor de manera convenient. Això seria, diguem, per la microscopia de forces magnètiques convencional, però també s'han inventat, com sospitareu, doncs la microscopia de sonda d'esquit, on hem posat un esquit molt petita, molt petita, molt petita, a la punta del nostre dit, llavors el passegem per la superfície i fem mesures amb nanoesquits passejant-se per la superfície. Per tant, diguem, és una barreja, diguem, entre microscopia de forces amb sondes avançades, vale? Això també està inventat, i altres trucos, per exemple, que combinen llum amb vacants d'oxigen, vacants de nitrogen a dintre de... vacants de nitrogen a dintre de puntes de diamant, que el que fan són, diguem, punts atòmics, l'estructura energètica dels quals canvia en funció d'un camp magnètic. Aquests punts són irradiats amb llum i depèn del camp magnètic que senten, canvia la seva absorció de llum. Per tant, és una forma indirecta de mesurar camps magnètics. I és una de les últimes, diguem, desenvolupaments de nous dits intel·ligents que permeten molta sensibilitat per la mesura d'una magnitud física. L'altre que, òbviament, doncs, és rellevant és si volem mesurar forces electròniques o propietats elèctriques, l'altra cosa que necessitem és que el nostre dit també sigui elèctric d'una manera, o conductor, si més no, d'una manera o altra. Per tant, són modificacions que hem de fer en el nostre dit per focalitzar-nos en un tipus d'interaccions un altre o un tipus de propietats un altre. Però més enllà d'això, diguem, la resta de forces també hi són. Una altra família, diguem, de modes de treball serien els de detecció de forces electromecàniques, piezoresposta, propietats ferroelèctriques. Aquí jo diria que és una de les àrees, diguem, de ciència de materials que s'ha beneficiat més de la microscopia de forces en el seu desenvolupament, perquè és crític. I després hi ha la combinació de diversos modes, sigui amb llum externa, sigui amb funcionalitzacions químiques que permeten detecció de sensibilitat química i fins i tot si posem un Bridgestone, un circuit de resistències adequat, el que podem fer també és mesurar la temperatura de la nostra punta en contacte amb una mostra i per tant podem fer servir el nostre dit de termòmetre, vale? amb el mode de scanning thermal microscopy. Per tant, diguem, tenim tota aquesta família de joguines per treballar. En totes elles hi ha una sèrie d'eixos de desenvolupament transversal que ens permeten millorar-les, que bàsicament podríem simplificar-los o podríem englobar-los en aquests 5 eixos, que és l'utilització de multifreqüència. Ara entraré una mica més en detall amb això, però diguem, el nostre dit el podem fer servir com un dit clàssic, que és quan toquem la matèria el nostre dit es doblega, però també el podem fer servir com un violí, val? Que és el que us deia abans. El fem vibrar, i en funció de la freqüència de vibració i de l'amplitud de vibració, en funció del so que fa, això ens dona informació sobre la matèria. Vale? Per tant, en lloc de fer-lo vibrar una sola freqüència, el podem fer vibrar moltes freqüències i això ens dona més informació sobre la seva interacció amb la matèria. Per tant, tenim una orquestra sencera en lloc d'un violí. En moltes d'aquestes tècniques també podem fer nanolitografia, o sigui, podem escriure o modificar la matèria aplicant camps elèctrics, amb pressió, oxidant localment. Amb totes aquestes tècniques també podem aplicar-les en diferents controls ambientals, amb buit, amb líquid, amb temperatura, en funció de camps externs, bla, bla, bla. Totes podem pensar en fer-les servir més ràpid i amb moltes d'elles també podem fer espectroscopies. Per exemple, si fem servir una punta conductora, la posem en contacte amb la superfície, això és un petit elèctrode, per tant podem fer curves de conductivitat en funció del voltatge, etc.
No sé com vaig de temps, com ho tenim això? Porta 54. Vale. Agilitzaré una mica amb la part... Vale. Agilitzaré una mica amb aquesta part, potser més física, però també més tècnica, més que física, que és amb explicar-vos d'una forma una mica més detallada això que us comentava de com funcionen aquests dits. Vale? Diguem, el mode més fàcil de fer-los anar és en mode de contacte, és fer-lo servir com un dit clàssic que toca la superfície, aquest dit es doblega i per tant el que mesurem és com es doblega aquest dit. I aquí bàsicament la relació entre com funciona el nostre dit i la matèria ens ve donada per la llei de Hooke. Vale? Si es doblega més, és que el que hi ha sota és més dur, és que el nostre dit és més tou. Vale? Això és el funcionament bàsic, diguem, que ja venia del gramofon clàssic, i aquí les parts crítiques són la característica d'aquest contacte. Val? Si estem parlant de coses dures, doncs podem treballar amb un model d'hertz per al contacte entre dues superfícies rígides. Quan estem parlant de materials biològics, doncs hem d'anar més en compte perquè les deformacions són molt més grans, per tant hem de treballar amb forces més petites i tenim més deformació. L'altra cosa és que sempre si estem en condicions ambientals, i aquest és la meva mania, diguem, de la meva àrea de recerca pròpia, és que no us oblideu que hi ha aigua a tot arreu. O sigui, físics, ja ho sé que la física de l'estat sòlid és molt maca, però la ciència de superfícies és una mica l'infern d'aquesta física de l'estat sòlid, i sempre que us mireu un material, sigui el que sigui, no oblideu que la superfície, si està en condicions ambientals, hi haurà aigua. Vale? Per tant, l'hem de tenir en compte. I llavors la manera de com funciona és, jo em passejo per la superfície amb una força constant, per tant, el grau de doblegament del meu dit és X. Si aquest grau de doblegament del meu dit canvia, és perquè hi ha algú sota que l'ha fet canviar, per tant, el que he de fer és pujar o baixar l'escàner. Per tant, escanegem la superfície amb el que en diem força constant i a partir d'aquí som capaços d'interpretar quina és la topografia d'aquesta superfície. I com que estem tocant la superfície, si volem, també ho podem fer servir com un elèctrode. Només passejant-nos per la superfície, vale? El que podem sentir també són forces de fricció. O sigui, no només si apretem amunt i avall, sinó al moure'ns, vale? També podem sentir si frega una mica més o frega una mica menys el nostre cantilever respecte a la superfície. I això ens porta, per exemple, a poder detectar, poder ser capaços de ser sensibles a terminacions de cristalls de peròxids. En funció del tipus de terminació, amb les condicions ambientals adequades, per tant, aquí és important si tenim aigua o no, val? Som capaços de discernir quina és la terminació, en aquest cas, d'un cristall de titanat d'estronci. Val? Ara aquí us començaré a posar moltes imatges perquè vegeu que tot el que us he explicat serveix per fer imatges. Vale? Una altra de les característiques és, aprofitant que tenim el dit tocant la superfície, com us deia, el fem servir de l'electrode, per tant, podem mesurar conductivitat amb molta resolució i amb un electrode que és mòbil. I per què ens interessa això? Si podem posar un electrode més gran, per exemple. Bueno, en aquest cas, per exemple, aquest és un material ferroelèctric, és bismut de ferro, bismut ferrite. És un material multiferroic, és antiferromagnètic i ferroelèctric a temperatura ambient, per tant és un dels materials que està, bueno, que a nivell de física d'estat sòlid doncs té interès a la nanoescala. I aquí, per exemple, veieu que té un munt de ratlles, munt i avall, m'heu de creure una mica perquè no entraré en detall, però això són dominis ferroelèctrics. Per tant, entendreu que entre dos colors d'aquesta imatge el que tenim és una paret de domini. Doncs bé, el mesurar amb microscopia de forces atòmiques de conductivitat, el que som capaços és de veure que tenim conductivitat localitzada en aquestes parets de domini. Per tant, ens permet tenir una resolució nanomètrica de la conductivitat d'un material. Evidentment, si poso un electrode gran a sobre, jo mesuraré un promig de la conductivitat a través d'aquestes parets de domini. La gràcia de la microscopia és que ens permet fer-ho de forma local i fer aquesta correlació entre funcionalitat i estructura de la matèria de la que us parlava. Vale? Sobretot en aquesta microescala, la microscopia de forces atòmiques també arribem a escala atòmica. Però en aquesta escala micromètrica, nanomètrica, ja té un sentit, perquè és on visualitzem de forma clara aquesta relació entre estructura i matèria de la que us parlava abans. Vale? I de fet, una altra, per exemple, ja, i això ja és diguem, liar-la una mica més, és fer servir la punta com una petita antena i enviar microones. Aleshores, fent d'antena, ara ja el nostre dit no només és un electrode, sinó que és una antena,
Fent l'antena el que podem fer són mesures d'impedància complexa, també amb resolució nanomètrica. I, per exemple, amb semiconductors doncs, ens permeten detectar el grau de dopatge de forma local, podem pensar en mesures més divertides. Evidentment, aquest equip és més car, perquè a part del microscopi de forces atòmiques li hem d'afegir un gadget al costat. Per tant, la combinació d'instrumentacions ens permet arribar més lluny, però també encareix els instruments. I l'altra manera de treballar és el que us deia de fer servir el nostre dit com un petit violí. Llavors, en funció de com d'ample sigui l'amplitud del nostre violí, sentirem més o menys forces d'interacció i haurem de discernir entre elles. I en aquest cas, la llei física essencial que regeix el moviment del nostre dit, bàsicament, és el moviment d'un oscil·lador harmònic simple amortiguat. Amortiguat per què? Per les forces d'interacció. Per tant, si som capaços de llegir el moviment harmònic simple del nostre oscil·lador i som capaços de quantificar i d'identificar quina és aquesta amortiguació, quina és aquesta fricció, serem capaços, tota aquesta fricció prové de la interacció del cantilever amb totes les forces durant el seu recorregut. Per tant, podrem llegir aquestes forces a partir d'aquesta amortiguació del moviment harmònic simple del nostre dit. Per tant, és aquest nostre violí que va canviant aquesta nota, diguem, en funció de lo a prop que està de la superfície i de quin és el medi, diguem, en el que es mou. Aquí, és un matís que potser és poc rellevant, però m'agrada posar-lo sempre per afinar més. Moltes vegades distingim entre contacte intermitent, que és quan jo faig vibrar el meu violí, però de tant en tant vaig tocant la superfície, Per tant, és aquest contacte intermitent. Per tant, tenim un punt de dissipació molt fort, que és el moment en què el nostre dit toca la superfície durant la seva oscil·lació, i això es tradueix en un comportament característic de l'amplitud, la fase i la freqüència d'aquest violí. I després tenim el mode de treball que en diem de pur no contacte, que és quan ens assegurem que el nostre violí no toca mai la superfície. Per tant, quan tenim aigua, el que us deia abans, quan tenim aigua en aquesta superfície o quan tenim interaccions químiques que volem evitar, doncs ens interessa assegurar-nos que el nostre violí no toca mai la superfície i tot i així encara hi podem treballar. Aquí tenim diversos exemples també de tipus de forces i de mesures que es poden fer. Microscopia de forces electròniques i un altre mode una mica més complex que en diem Kelvin, que el que ens permet és mesurar la funció de treball de la superfície, ens permeten, per exemple, aquesta és una imatge d'un petit flake, ja veieu que és molt primet, amb prou feina es fa un nanòmetre, això és un flake d'òxid de grafè. I el que podem veure amb aquesta imatge és l'estructura electrònica d'aquest òxid de grafè. I veieu que en els extrems el contrast és molt més fosc que en el centre, la qual cosa ens indica que aquest òxid de grafè té una estructura electrònica modificada en les seves vores, té uns efectes de superfícies rellevants. Aquesta és una nanoestructura magnètica. Les nanoestructures magnètiques donen imatges que solen ser, això és un vòrtex, és aquesta estructura d'aquí, solen ser molt espectaculars. El més difícil és interpretar-les, aquí es necessita una feina de simulació. I, per exemple, en microscopia de capacitància, el que es pot aconseguir mesurar és la permitivitat dielèctrica, això és una molècula, és una cèl·lula, la permitivitat dielèctrica en diferents zones de la cèl·lula. En les zones on hi ha menys ADN, el que s'observa és que la permitivitat de les cèl·lules biològiques és inferior al que s'esperava i el contrast, diguem, més gran ve donat per un increment d'aquesta permitivitat dielèctrica que passa o es pot associar en aquestes imatges que tenim, que aconseguim amb aquesta resolució, es pot associar amb la presència d'òrgans d'aquesta cèl·lula i més presència d'ADN. Aquest és un treball de Martí Checa, molt interessant, ara el tenim als Estats Units ja, però diguem, és un dels reptes que implica un nivell de complexitat ja més elevat en l'operació i en la interpretació de les dades. Trucos que fem servir. Potser passaré una mica ràpid amb això, perquè si no no em donarà temps de... us entretindré massa, però una mica és el que us deia. En funció del tipus de forces que volem enfatitzar, el que podem fer és modificar el nostre dit de forma selectiva. Si volem sentir forces elèctriques, necessitem una punta conductora, podem canviar la càrrega. Per forces magnètiques,
Malauradament, estan fixades, aquest sensor el tenim fixat, perquè normalment el que fem servir és un recobriment magnètic, per tant, les propietats magnètiques venen bastant fixades. Com a molt podem aspirar a girar-lo, diguem, però ens costa molt canviar-ne la intensitat, la direcció a voluntat, com podem fer doncs, en el cas de les forces elèctriques. Val? Però en aquest cas el que fem és enfatitzar aquesta interacció magnètica entre el cantilever i la punta i per tant podem ser sensibles de forma selectiva a unes forces o altres. Val? Això són imatges de microscopia de força magnètica, imatges de microscopia altra vegada sobre grafè, de microscopia de forces electròniques, veiem contrast. El missatge aquí és que en el cas, per exemple, de les microscopies de forces magnètiques, estem parlant d'unes forces que són de llarg abast, són selectives, però no les podem separar mai de les forces electrostàtiques. Val? Per tant, si algun dia doncs, interactueu amb algú que està fent microscopia de forces magnètiques, alerta, perquè les electrostàtiques també hi són sempre. És allò que dèiem, no podem evitar certes forces, sempre estan allà. Vale? I totes aquestes tècniques, el que us deia abans és que es poden beneficiar de treballar en l'àmbit de la multifreqüència. Val? Quan parlem de multifreqüència, com parlava d'aquesta orquestra, què vull dir? Bueno, si això és el meu dit, és un cantilever, jo puc pensar en que aquest cantilever bueno, és un ent que té unes ressonàncies pròpies. Val? No són quàntiques, però també són pròpies, que estan associades als seus modes de vibració. El mode de vibració fonamental és el que es comporta com un single, com un oscil·lador harmònic simple i que és que puja i baixa. Per tant, fem una sinusoidal. Però quan agafo un ressonador d'aquest tipus i l'excito en freqüències més altes, el que veiem és que apareixen ressonàncies noves que corresponen a diferents modes mecànics d'oscil·lació d'aquest cantilever que són més complexes. I de fet, ni que intentem excitar el cantilever en una d'aquestes ressonàncies, en una sola d'aquestes, en general aquesta excitació no ve mai sola, sempre va acompanyada com a mínim dels seus harmònics corresponents. Vale? Per tant, per interpretar el moviment de la nostra sonda, que al final és el nostre ull, és el nostre ull a la nanoescala, sempre necessitem saber tenir tota la informació en totes les freqüències de vibració per ser capaços de reconstruir el moviment real del nostre vibrador. Vale? En part d'aquí ve la complexitat de treballar en microscopia de forces atòmiques, perquè nosaltres no mirem mai una mostra. El que mirem és com interacciona el nostre cantilever amb la mostra. Com interacciona aquest senyor d'aquí, aquest cantilever, amb la mostra. Vale? I intentem reconstruir aquestes forces d'interacció del nostre oscil·lador harmònic simple en el seu, llegint el seu moviment i com canvia, com està canviant el seu moviment. Aquests diferents modes corresponen a diferents freqüències de ressonància, també corresponen a diferents dureses del cantilever, per tant, moltes vegades també podem jugar amb això. I, de fet, la multifreqüència és un d'aquests inputs, diguem que és dels que hem adorat més durant aquestes últimes dues dècades, en què sense canviar el nostre hardware, sense canviar el nostre instrument, el que hem après és a llegir-lo i a treballar-hi amb aquest desenvolupament de tècniques de multifreqüència vàries. No entraré en més detalls, però diguem, la culminació seria aquest mode de band excitation, que el que fem ja és enviar tot un paquet d'ones en lloc de freqüències diguem, individuals i llegir-ne la resposta a través de la transformada de Fourier. Ja és el súmum d'aquesta multifreqüència. Les avantatges que ens dona, bueno, per exemple, treballant amb el que en diem bimodal, podem distingir i quantificar, i aquí sí que ja poso la paraula de quantificació sobre la taula, propietats mecàniques. Vale? Podem quantificar la duresa d'una superfície, el mòdul de Young, les pèrdues la tangent de pèrdues d'aquesta superfície, de forma prou acurada. Evidentment, necessitem sempre tenir una referència diguem, per fer aquesta quantificació de forma més acurada, però arribem ens obren les portes a la quantificació, val? La multifreqüència. Tot el que us he explicat és molt maco, val? Però sempre m'agrada recordar, i una mica ja us ho he vingut dient, que és el que us deia ara, precisament, que amb la microscopia de forces atòmiques podem intentar mesurar moltes coses, és un tot terreny, val? Us he ensenyat des de propietats magnètiques, elèctriques, mecàniques, etc, amb un sol instrument, per tant, és un autèntic tot terreny,
però alerta, perquè és un tot terreny una mica perillós, perquè sempre estem mirant un cantilever, sempre estem mirant aquesta vibració d'aquest element que és essencial en l'instrument. No estem mirant mai únicament la mostra. Vale? Per tant, sempre hem de tenir en compte que aquesta visió de les, o aquesta mesura de les propietats d'interès, de les propietats funcionals, de la matèria, de l'estructura, sempre passa a través d'aquest cantilever. Per tant, això modula la resposta i no podem obviar-la. Hem de saber el cantilever, hem de conèixer molt el nostre cotxe, el nostre instrument. L'hem de conèixer profundament per ser capaços de treballar-hi adequadament i de treure'n les conclusions adequades, sense equivocar-nos. Perdoneu, aquesta era la versió amb l'idioma adequat. La diapositiva estava amagada, però ha sortit igualment a la llum. Vale. Això fa que, d'alguna manera, ni que ara us parlaré de quantificació, i evidentment a tothom interessa la quantificació, però potser el gran potencial de la microscopia de forces no és només la quantificació, vale, ni que intentem anar cap allà, sinó, caram, que tenim contrast a la nanoscala, podem fer imatges, podem veure les coses, tenim aquest contrast que ens permet fer aquesta relació entre estructura i propietats funcionals. I aquest és un dels grans valors de la microscopia de forces atòmiques, almenys. M'atreviria a dir que fa, diguem, que la quantificació, bueno, ja està bé, però potser queda, sense arribar a quantificar, continua tenint un valor afegit molt, molt interessant i molt important. Aplicacions de la microscopia de forces atòmiques. Bueno, mil àmbits. Ja us he anat ensenyant imatges concretes, però està clar que amb nanomagnetisme doncs, té un paper rellevant, amb ciència polímers, amb semiconductors, tot i que bueno, estem a l'escala micromètrica, amb recobriments, hidrofilicitat, hidrofobicitat, amb estudi de materials bidimensionals, multiferroics, amb biofísica, és un element essencial, sens dubte, amb fotovoltaica. Val? Fotovoltaica aquí també és un dels llocs on aquesta relació estructura-matèria en el desenvolupament de noves cel·les solars doncs, pot ser crític. Val? Aquest és un treball, per exemple, que ensenyen amb un truc de tomografia, o sigui, també podem veure per sota d'aquesta superfície, com de rellevant és la conductivitat en les parets de gra d'una estructura determinada d'una cel·la. És on el fotocorrent, diguem, és més rellevant, per tant, és aquest efecte de parets de domini respecte a dominis, val? Que és essencial. I aquí, ara sí que aniré molt ràpid, perquè això, diguem, és el catàleg de... Este es mi libro, de hablar de mi libro. Hi ha alguns dels mil exemples de coses que hem estat mesurant en els últims anys al nostre laboratori de l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia en el marc del grup d'òxids nanoelectrònics i ara ens diem, com ens diem ara? Nanofísica d'òxids. Vale? On l'avantatge que tenim és que amb un sol instrument podem tocar moltes tecles i això inevitablement doncs tempta. Per tant, hem estudiat tant des de propietats magnètiques, conductores, diguem, àmbits de propietats físiques molt diverses, molt àmplies, perquè aquesta instrumentació realment ens ho permet. I llavors, és, entre que aquesta instrumentació ens ho permet i que els òxids doncs, mostren tota aquesta riquesa de fenomenologies, és una combinació perfecta per tenir doncs, tota aquesta diversitat científica. No? A veure... Us he anat parlant, i seré, ara ja seré molt ràpid aquí perquè si no us adormireu i voleu anar a sopar tots, d'alguns dels punts dèbils, perquè fins ara us he parlat de les meravelles, d'alguns dels punts dèbils que són el repte de futur de la microscopia de forces atòmiques. Vale? Perquè doncs, si feu tertúlies doncs, amb companys, sapigueu de què heu de parlar, sapigueu quins són els punts febles. La complexitat amb l'operació, ja he anat insistint en aquest aspecte, perquè estem mirant un dit i hem de ser molt conscients del nostre dit, etcètera, etcètera. Això fa que la reproducibilitat sigui a vegades perillosa, és a dir, sempre hem de tenir molt en compte amb quines condicions i amb quin tipus de dit hem fet un tipus de mesures concretes, és essencial. O sigui, normalment, amb moltes tècniques no cal saber la marca de l'instrument per interpretar una imatge, en el nostre cas sí. Hem de saber quin dit tenim, perquè això és rellevant, és una informació molt rellevant. Una altra de les limitacions és la resolució temporal. Totes aquestes imatges que us he ensenyat, normalment tardem un promig de 5-10 minuts en fer-les. Això no és gaire ràpid. Això, diguem, és la velocitat
comercial, diguem, que tenim ara a l'abast de la mà, però ja hi ha desenvolupament sobre la taula, ja existeixen també microscopis que tenen una velocitat de, que en diuen, de vídeo, que poden adquirir fins a unes 20, entre unes 25 desenes d'imatges, diguem, per segon, val? Que és el rate dels vídeos. Per tant, ja comencem a ser capaços de captar dinàmiques biològiques que passen amb aquesta escala de temps. I això és molt interessant i és absolutament essencial per la biofísica, val? Poder veure com les coses es mouen en aquesta escala de temps. I després l'altre, diguem, gran hàndicap, gran dificultat, és la quantificació de les magnituds i de les propietats físiques. Fixeu-vos que per treure, aquesta és una imatge també de la permitivitat dielèctrica d'una cèl·lula, és diguem, d'un treball similar a l'anterior. Per arribar aquí es van haver d'adquirir més de 16.000 corbes de forces, i aquestes corbes de forces es van requerir una calibració i després van requerir tot un càlcul per poder arribar a extraure aquest valor quantitatiu. Vale? Això necessita una potència de càlcul i d'anàlisi molt gran, que fa que sigui una eina que pot ser feixuga fins a cert punt. Per tant, all together fa que la microscopia de forces atòmiques requereixi, sembla una microscopia convencional, però potser no ho és, perquè requereix una complexitat científica, o sigui, no només tècnica, en l'operació i en l'anàlisi d'aquestes dades. Vale? Quines oportunitats ens desperta això? Bueno, el que us deia del video rate. Val? Aquí són imatges que ja veieu que són amb resolució de segons, que ensenyen com es mou una proteïna, això és una proteïna. Per tant, podem estudiar biofuncions, biofuncionalitats diguem, en acció, i podem veure com la funció d'aquestes proteïnes està relacionada amb com es dobleguen, amb l'escala de temps adequada. Vale? Oportunitats de desenvolupament per fer més fàcil aquesta operació també són dinàmiques que ja s'estan establint dintre la comunitat de microscopies, de treballar amb software de codi obert i amb compartició de dades. Com més dades tinguem, més fàcil seran processos de calibració, per exemple, més fàcil serà entendre dinàmiques. I aquí és on s'està treballant molt en àrees de machine learning i d'intel·ligència artificial. Què és el que es busca? Bueno, són dues eines que realment tindran molt impacte dintre de la comunitat de microscopia de forces, perquè el que ens han de permetre és millorar aquesta experiència d'usuari, ens han de permetre automatitzar experiments, val? Sí que necessitarem saber quin cantilever estem fent servir, però un cop li expliquem a la màquina, estic fent servir aquest cantilever, la màquina sola ja sabrà quines conseqüències té això, per tant podem derivar, diguem, aquest know-how que necessitem ara del microscopista, el podem integrar dintre de la instrumentació. I a més, aquestes eines de machine learning i d'intel·ligència artificial ens han de permetre interpretar i analitzar tot aquest conjunt de dades. Aquelles 16.000 corbes de forces que us deia, que eren una imatge, el que ens interessa és que amb un càlcul simple, diguem, en puguem treure aquesta informació. Si s'està fent 4 mesos de càlculs, vale? Que era el que va costar fer aquella imatge. Això ja s'està integrant. Ja hi ha uns primers productes comercials que van en aquesta direcció, però és cap on s'ha de moure la microscopia de forces. I requereix també que hi hagi la indústria, les companyies sobretot que fabriquen aquesta instrumentació, que facin aquest pas endavant amb nous dissenys tècnics i amb integració de totes aquestes coses dintre la microscopia. Per què? Perquè per fer d'aquesta eina realment una eina revolucionària és tan complexa i està en un grau tan incipient encara de desenvolupament. Fixeu-vos que fa 35 anys que l'estem fent servir, que sembla molt però és poc per la complexitat de la tècnica. El que necessitem és augmentar la massa crítica d'utilització i de permeabilitat d'aquesta tècnica dintre de les diferents àrees de recerca. Ja heu vist que té un potencial enorme, vale? Però per fer-lo útil el que necessitem és que s'acceleri aquesta innovació en la tècnica, s'acceleri aquest desenvolupament per fer-lo realment assequible. I això només es pot aconseguir augmentant aquesta massa crítica amb l'ús de microscopia de forces atòmiques. Quin és el futur? Bueno, ja hem parlat, per exemple, de la resolució temporal, augmentar la resolució temporal. A part, diguem, d'integrar totes les tècniques d'anàlisi complex, també m'agradaria apuntar cap a un futur en el qual el que estarem pensant és en treballar amb caracterització correlativa.
És a dir, integrarem les mesures de microscopies de forces o les mesures de microscopies amb diferents tècniques, ja siguin seqüencial, ja siguin integrades. Per exemple, combinant les microscopies amb altres modes de mesura, com és barreges amb llum, per exemple. El que podem pensar és en fer mesures d'espectroscopia de Raman integrades en una mateixa mesura de microscopia de forces atòmiques. De fet, això ja es fa. Vale? I això ens pot donar, diguem, accés a noves magnituds físiques mitjançant la combinació, fer la nostra tècnica encara una mica més complexa. Fent una comparació, diguem, entre les diferents microscopies que us he posat sobre la taula, val? Que hem parlat de la microscopia òptica, electrònica, de transmissió, microscopia de forces atòmiques i la de sincrotró, he preparat una mica aquest esquema perquè us situeu una mica, és un resum una mica de tot del que us he anat exposant en quant a complexitat en l'operació, diguem, com més vagis al número, que és més difícil d'operar, complexitat en l'operació, com més vagis, més difícil és d'operar, i ho he relacionat amb altres paràmetres, com és el cost de l'equipament o com és el temps que es necessita per mig per fer mesures. Perquè el que us vull cridar l'atenció és que tot el que us he presentat fins ara era una tècnica de caracterització, en principi, era una nanotecnologia, val? Però realment no és una nanotecnologia sobre taula per la complexitat que té, però moltes vegades ho sembla. Per què ho sembla? Per un factor essencial, que és el cost de l'equipament. I és, molts científics es poden comprar un FM i posar-lo al seu laboratori, perquè és, a veure, diguem, costa de l'ordre de 2 zeros, oi? Però bueno, encara amb alguns projectes i amb projectes compartits encara s'hi arriba. No és el cost d'un sincrotró, no és el cost de microscopies electròniques, que realment ja es necessiten milions d'euros per comprar un microscopi electrònic. I això fa que de forma enganyosa considerem aquesta microscopia com una eina de sobretaula. I no ho és, perquè té un grau de complexitat molt més gran que les microscopies electròniques, vale? Sens dubte que l'òptica, també té un grau de versatilitat molt més gran que l'òptica perquè ens permet mesures una gran gamma de propietats funcionals, però en alguns punts s'assembla molt a l'operació d'un sincrotró. Vale? I tothom té clar que, per exemple, un sincrotró o unes microscopies electròniques són eines que han d'estar en un servei compartit, que han d'estar a l'abast dels investigadors, no al laboratori dels investigadors. Vale? I és una discussió que ja hem començat una mica abans respecte a aquesta perspectiva. Aleshores, aquí us exposo i llenço la idea del que penso que podria ser beneficiós per la comunitat científica del nostre país, que és el tenir aquesta mirada dintre de les nanotecnologies com unes eines realment habilitadores, com unes eines que, tot i que les puguem tenir al nostre laboratori, degut a la complexitat, degut al que ens aporten, necessiten o es poden beneficiar d'un grau de col·laboració més alt, com el que podria ser, diguem, un funcionament tipus sincrotró. Val? I cap aquí ja s'estan fent passos, perquè en els plans que hi ha actuals d'expansió del sincrotró ja s'ha integrat, per exemple, una plataforma de microscopia electrònica a la qual es donarà accés i es donarà servei de forma similar a les diferents estacions de llum de sincrotró. Però, diguem, la visió de futur que vull bueno, transmetre-us i que possiblement és molt personal és que aquestes nanotecnologies s'han d'ajuntar amb una altra pota que també és essencial per la ciència i la tecnologia del país, que és la computació, vale? El big data, la intel·ligència artificial, el machine learning, requeriran de tenir un gran potencial de càlcul i d'emmagatzament de dades, i que junt amb la llum de sincrotró, que ja és una cosa singular per si, són les tres potes que entenc que han de dinamitzar i que han de ser considerades o que poden ser considerades amb sinergies o de forma sinèrgica per oferir, no servei, no m'agrada utilitzar la paraula servei, sinó col·laboracions, sinergies, vale? amb gent que estigui fent recerca, amb temes fonamentals o aplicats, el que sigui, però integrar aquesta interacció, diguem, a nivell col·laboratiu. Vale? Per tant, m'agradaria, diguem,
transmetre-us que tal vegada a nivell de país valdria la pena tenir una aposta que obrís una mica el tema no dels serveis, insisteixo, serveis científico-tècnics, sinó amb un concepte més ampli per facilitar aquesta interacció i evitar que, diguem, que per fer servir un microscopi de forces atòmiques que un es pot comprar i fer servir sobre la taula, necessiti especialitzar-se, necessiti, a més, comprar el postdoc que el sàpiga fer servir i que un cop se'n vagi el postdoc doncs ningú sàpiga fer servir aquell equip. Vale. Bueno, i amb això ja us deixo amb una fotografia del que és actualment el nostre equip de personal a dintre de l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia i us vull agrair que heu tingut la paciència d'escoltar-me aquesta tarda. Si algú vol fer alguna pregunta. Ves, m'ha encantat això que has explicat, moltes coses. Que, però el meu és pura curiositat. Ja ens vas ensenyar a Menorca l'altre dia que aquella proteïna que camina sobre l'altra, amb un vídeo d'una imatge per segon, em sembla, i tinc curiositat tècnicament com es aconsegueix de fer cap on va l'alta velocitat. Què fan perquè es pugui convertir en alta velocitat, tècnicament, vull dir? El primer que es necessita és una idea molt simple, però com més petit és el cantilever, com més curt sigui aquest cantilever, més alta serà la freqüència de ressonància pròpia. Per tant, la primera eina per augmentar la velocitat és disminuir el tamany dels cantilevers. Quan disminuïm el tamany dels nostres dits, ressonen una freqüència més alta, per tant, podem treballar amb unes constants de temps més baixes. Vale? Per tant, amb el mateix, diguem, si necessitem 10 oscil·lacions per tenir una senyal, tenim un temps més curt de mesura. El problema és que al reduir el tamany del cantilever, fixeu-vos que moltes... us he parlat de que, bàsicament, nosaltres detectàvem aquest dit amb un làser. Per tant, el que necessitem és també reduir l'espot del làser. Aleshores, el primer hàndicap, diguem, el primer repte a superar és la miniaturització del cantilever i del sistema de detecció òptica. Un cop això, diguem, està reduït a l'escala necessària per tenir aquesta resolució temporal alta, el següent repte és ser capaços de moure la mostra amb aquesta velocitat. Aleshores, és desenvolupar també escàners amb materials piezoelèctrics. En general, el que són és de més petit tamany. O sigui, normalment, un rang habitual dels escàners en moltes d'aquestes imatges són 100 micres. 100 micres, diguem, ja és gran, és el que tenim més gran. Val? El rang més gran en aquestes de treball possible en aquests microscopis d'alta velocitat es redueix a 10 micres o potser una mica menys. Perquè, diguem, per optimitzar el moviment i fer-lo més ràpid necessitem moure's menys. O sigui, que ho fem tot petit, llavors podem fer més ràpid. No, diguem que no hi ha un truc específic. És moltes millores, totes focalitzades cap a aconseguir més velocitat. Moltes gràcies. Un oscil·lador harmònic que vibri més ràpid. Ens permet treballar més ràpid. Jo tinc un parell de preguntes. És a dir, el cantilever és intercanviable? És a dir, podeu posar diferents? Sí, de fet, és el gran consumible. Els cantilevers, n'he ensenyat alguns, normalment estan fets de silici, són semiconductors, i moltes vegades, si volem que sigui, per exemple, conductor, o millor conductor, el que fem és fer-los un recobriment metàl·lic. I aquest recobriment metàl·lic quasi bé funciona com la mina d'un llapis. És a dir, la mina d'un llapis a la que vas escrivint o movent el llapis sobre la superfície es va desgastant. Per tant, hi ha un alt grau de desgast degut a les forces de fricció, sobretot si es treballa en contacte. Si es treballa en vibració, doncs ens donen una mica més. Però si es treballa en contacte, hi ha un grau de desgast molt alt de les nostres puntes. Tal com ens arriben de fàbrica, tenen un radi nominal que pot ser de 10 nanòmetres. Per tant, tenim una cosa molt, molt punxeguda. A la que comencem a treballar aquests 10 nanòmetres es poden convertir fàcilment en 100-200 nanòmetres de diàmetre, perquè tenim aquest desgast. El tenim si escanegem en moviment, perquè gastem. També podem tenir un aixafament, un desgast, si treballem en vibració, perquè cada vegada que podem tocar la superfície, diguem, estem aplastant una mica aquesta punta. Per tant,
De forma habitual gastem almenys una punta per dia, és a dir, a la que comencem un experiment posem punta nova, i un mal dia doncs, poden sortir 3 o 4 puntes fàcilment. Si són condicions de treball molt conservadores, una punta pot durar doncs, 2 setmanes, 3 setmanes, es pot modular. Però és el gran consumible, i aquest és part del hàndicap, perquè clar, l'hem d'intercanviar cada vegada perquè se'ns gasta, i a més és bàsicament el que estem mesurant sempre, per tant no podem mesurar 2 vegades el mateix. En tot cas, podem intentar mesurar 2 vegades el mateix, però serà amb un dit nou cada vegada. Bé, i entès, és dir que el microscopi de forces atòmiques no treballa amb 8, no necessita condicions de 8 per treballar. Llavors, és dir, els que hem treballat amb 8 sabem que hi ha una cosa que és l'absorció sobre les superfícies, és dir, que sempre passa. Com esteu segurs, és dir, que el que esteu mirant, que és una superfície, no està contaminada doncs, és dir, per l'aire i per aquestes coses que hi ha a l'aire? Estem segurs de que està contaminada. Sí. Jo una mica sóc sempre, em toca fer sempre el paper, i aquí tinc el meu company de patiments. Sempre em toca fer el paper de dolenta perquè sempre he d'explicar que les superfícies estan brutes, perquè sempre ho estan. I de fet el que ens costa és tenir una superfície neta, polida, pulcra, i de fet la meva recerca, diguem ja tocant el core, és precisament com es modifiquen superfícies de materials, en aquest cas ferroelèctrics, degut a la interacció amb l'ambient, perquè es modifiquen, perquè és que és impossible. És a dir, a la que els exposem a condicions ambientals, a la que les exposem amb gas i amb molècules d'aigua, les molècules d'aigua interaccionen amb els òxids, oxiden de forma local. Per tant, per això ho deia, i en un slide ho he posat, no hem d'oblidar mai que la microscopia de forces atòmiques és una tècnica de superfícies, essencialment. Per tant, sempre que mesurem alguna cosa, ho estarem mesurant a través d'aquesta superfície. Si aquesta superfície està bruta, pertorbarà les nostres mesures. Si tenim un material conductor, però en la superfície tenim una capa d'absorbats que són dielèctrics, això pertorbarà les nostres mesures. Per tant, ho hem de tenir sempre en compte perquè tot el que estiguem mesurant, tot el que estem mesurant, sempre passa a través d'aquesta superfície. I aquesta superfície, malauradament, en condicions ambientals, és altament incontrolada. Per tant, la clau és ser capaç de tenir superfícies amb un punt inicial el màxim de net possible, i aquí doncs, podem aplicar-hi diversos tractaments químics, netejar-ho amb solvents orgànics, sobretot per eliminar residus de carboni, etc. Però les molècules aquestes més simples en tindrem sempre i sempre estaran modificant els nostres resultats. Però també bueno, és part del que mirem, també. No? I per acabar, és a dir, en molts exemples que has posat, és a dir, no crec que hagi vist l'estudi de catàlisis, que és un problema tecnològic importantíssim i que els químics hi dediquen milions d'euros als seus estudis. Què passa? És a dir, no és aplicable o...? Bueno, espero dedicar-hi els pròxims anys a la meva recerca d'aquesta direcció. Fixeu-vos que amb totes les tècniques que he posat, he parlat de moltes magnituds, he parlat de molts tipus de mesures, he parlat poc de sensibilitat química. Val? A través de les forces podem detectar moltes magnituds físiques, ens costa molt tenir reconeixement químic. Val? Per tant, la sensibilitat química és una de les àrees a desenvolupar de la microscopia de forces. Som cecs a la química de superfícies, fins a cert punt. És a dir, necessitem preparar el nostre experiment d'una forma molt específica per tenir, diguem, sensibilitat química, per saber quin material tenim a la superfície. Per exemple, grups tiol, que s'enganxen molt fàcilment a l'or. Si fem un recobriment específic a la nostra punta amb unes molècules que s'enganxin als grups tiol, podrem reconèixer que hi ha grups tiol en una superfície perquè generaran més fricció. Val? Però ja hem de buscar trucos per tenir aquesta sensibilitat química. No sabré mai si és perquè hi ha un grup tiol o perquè hi ha una altra composició química, hi ha un altre grup químic. Què és el que ens pot obrir la dimensió de la sensibilitat química? És combinar-ho amb tècniques òptiques. I aquí és un dels deures, o és una de les potencials àrees de recerca, per exemple, la combinació de microscopia Raman, que sí que ens dona la capacitat de ser sensibles a la química, la microscopia Raman amb microscopia de forces.
puc reconèixer el meu material, puc reconèixer l'estructura del meu material i, a més, integrant la sensibilitat del Raman, puc saber quines molècules hi ha sobre aquella àrea en concret. Vale? Això ha de permetre, per exemple, l'estudi de catàlisis in situ. Ja hi ha alguns intents, i de fet, penso que són, dintre de tota aquesta família de modes de treball, diguem, són dels més complexes, que estan fent electroquímica superficial. O sigui, són capaços de mesurar el pH d'una reacció química que està passant in situ, a partir de la mesura dels electrons que generen, associats al pH que genera aquesta reacció química. Però són modes de treball molt complexes, perquè bàsicament la punta és una nanopipeta. S'utilitza per enviar les molècules químiques que han d'oxidar-se o reduir-se amb interacció amb la superfície, i això genera un canvi de potencial que amb la mateixa nanopipeta es mesura com un potencial elèctric. Vale? És un dels primers intents de mesurar catàlisis en superfície, i de fet hi ha alguns treballs seminals que són molt interessants, però la complexitat tècnica és molt gran i és una mica la gran assignatura pendent. Gràcies. Bueno, voldria felicitar perquè ho has explicat molt bé, tot sembla molt fàcil, sort que al final has baixat a la complexitat del tema. M'hagués agradat veure alguna imatge real de l'aparell, de muntatge, perquè el que m'ha vingut és el que ja m'ho trepitjat, de dir, faria falta una imatge, una sala blanca per evitar aquestes contaminacions i la dificultat de que mesures de valors tan petits, el soroll del propi queda, el teniu, l'aparell el té suficient eliminat, perquè és realment la reproductibilitat sí. A nivell d'això ha de ser brutal. I em sap greu. Pel demés, felicitats. Gràcies. Ara demanaré al tècnic, sisplau, que em passi directament a la primera diapositiva, perquè si ho he de fer jo a mà podem estar aquí mitja nit, però des del control me l'hi poden posar. No us he posat cap imatge, diguem, de la capsa, però a vegades fem broma, perquè des de fora hi ha alguns d'aquests equips dissenys més nous que semblen una cafetera Nespresso. O sigui que des de fora es veu com una cafetera Nespresso, bueno, o una d'aquestes de cafè molt, ja una mica més gran. Correcte. Vale. Per tant, dintre d'aquesta cafetera Nespresso, que té una porta, també com les cafeteres Nespresso, dintre el que hi trobem és això. I aquesta és una imatge feta amb una càmera de fotos més o menys normal. Vale. Això és un xip que és el que aguanta el nostre dit, que el nostre dit sí que no el veiem, perquè té, de promig té 200 micres de llarg, vale. Per tant, no el veiem. Però penja de la punta d'aquest metall, d'aquesta peça d'aquí, que és el xip de silicona que aguanta aquest dit. Vale? És la mà. Això de si feia falta una càmera blanca, altres coses, un ambient per evitar les... O sigui, a nivell de senyal tan petita que no quedi afectada pel soroll del voltant de la reproductibilitat. Això és un capçal, diguem, que és l'escàner que aguanta, diguem, aquest dit. Això fa mig centímetre de gran i tota aquesta peça d'aquí està col·locada en una taula antivibratòria normal. I amb això podem funcionar. Per tant, podem aconseguir... Humitat, oxidació, tot això, a nivell tant d'allò, és el que hauríeu preguntat. No, no, l'humitat hi és. L'humitat hi és. I alguns dies a l'estiu, allò amb una humitat d'aquelles relatives altes, hem patit. Podem gasejar. Això ho tenim amb una capsa tancada. Llavors ens permet tenir una mica de control, però no en depèn la resolució. Bé, felicitar-te una vegada més per la xerrada que ens has donat. A mi m'agradaria que comentessis una mica l'aplicació possible d'aquests materials ferroics, els ferroelèctrics i magnètics. Possiblement substituiran els magnètics amb memòries o potser tindrien més... No sé, quina seria o què es pensa que és la seva aplicació tecnològica? A nivell de memòries, de fet, ja estan desenvolupades. I en un lloc he posat una foto de
una imatge de nanolitografia que es veia a la cara d'un senyor. Precisament era el Jim Scott, que va ser un dels promotors de la utilització de materials ferroelèctrics per memòries. De fet, hi ha tota una família de maquinetes del Seagate, em sembla que és, de jugar, que van ser les primeres en utilitzar memòries fetes a base de materials ferroelèctrics en el seu funcionament. Dintre la miniaturització, potser podem arribar una mica més lluny, sobretot en resolució lateral, que els bits magnètics, per al tema de les forces de despolarització, però tenim problemes, diguem, amb el que s'està treballant és amb el límit per estabilitzar els moments ferroelèctrics en el gruix. Per sota d'un cert gruix costa molt estabilitzar la fase ferroelèctrica de capes fines i, per tant, doncs, aquí tindríem una limitació tridimensional, diguem, en densitat de memòries, però s'estan fent servir per memòries electròniques, ja és un producte. Amb el que s'està jugant molt és amb els materials multiferroics, sobretot i ferroelèctrics, per acoplar-los a materials magnètics i buscar aquest control doble de controlar magnetització en camps elèctrics i viceversa. Vale? Llavors, aquí és on, degut a la seva naturalesa, els multiferroics i els ferroelèctrics són uns jugadors interessants en aquest camp de treball per aplicacions tecnològiques. Dintre de l'àrea de sensors, degut a les propietats piezoelèctriques d'aquests materials ferroelèctrics, també tenim una àrea de joc interessant perquè al canviar les seves propietats o la seva polarització ferroelèctrica també canvia el seu tamany. Per tant, amb desenvolupament de nanosensors, de tot el que és ecografies, aplicacions mèdiques, de radiació, en aquest rang tenen un jo crec que és l'àmbit on tenen una aplicació tecnològica més extesa, sobretot aprofitant aquestes propietats electromecàniques, no tant els ferroelèctrics, sinó els piezoelèctrics en general, però ferroelèctrics també, jugant també amb les propietats dielèctriques. Per tant, de camps d'aplicació tecnològica en tenen diversos. D'acord, gràcies. I ara un comentari. Has ensenyat l'aparell de música, el magnetòfon? Sí. Clar, però el tocadiscos de vinil, que hem utilitzat almenys els de la meva època, quan molts anys, l'hem utilitzat molts anys, de fet, també llegeix d'aquesta manera, llegeix els sots, el que passa que l'agulla és un piezoelèctric. Correcte, literalment. És una mica el mateix, però el sensor és diferent. És redundant, bàsicament, perquè té una certa... Sí, jo estudio materials piezoelèctrics amb microscopis de forces atòmiques i els comparo amb el gramòfon, que precisament utilitzava els materials piezoelèctrics per generar aquest so. I, de fet, els escàners dels microscopis de forces atòmiques i de totes les microscopies d'escombrat, els escàners funcionen a base de materials piezoelèctrics, perquè són els que ens permeten tenir aquest moviment amb resolució nanomètrica. Perquè, clar, puc llegir amb resolució nanomètrica, però és que també hem de moure... Fixeu-vos que he parlat sempre d'escombrat, he de moure aquesta sonda amb aquesta precisió. I això només ens ho donen els piezoelèctrics. Per tant, sí. Gràcies. No, pensava que el que encara no hem fet són puntes piezoelèctriques, és per estudiar-ho. Bueno, enhorabona per la presentació, també m'ha agradat molt. No ho he seguit tot, però ho has explicat molt bé i bastant entenedor. I el meu dubte, potser és una tonteria, és fins a quin punt fas malbé les mostres quan vas fent el recorregut, no? Perquè has parlat de que es va desgastant la punta, però entenc que segons que estiguis mesurant també t'ho estàs carregant, no? Aleshores, això com... el tema de reproductibilitat i tot això, com es soluciona? Aquest és el segon problema nostre de cada dia. O sigui, el primer és la contaminació de les superfícies, el segon és el desgast de les superfícies. I és més, aquest material que desgastem de la punta es deposita a la pròpia superfície.
I, de fet, en alguns estudis on s'ha aconseguit, també barrejant dues tècniques, el TOF-SIMS, que permet detecció química, diguem, i microscopia de forces atòmiques, s'han adonat que després d'escanejar depositem silici a la superfície, vale? Només per aquest efecte de fregat. Les desgastem contínuament les superfícies, el truco, i aquí també torno una mica enrere amb posar l'èmfasi en que no és una tècnica de caracterització estàndard ni senzilla, sinó que depèn molt de l'operador. El truc és tenir aquella habilitat de saber treballar amb les condicions adequades per desgastar al mínim la superfície o bé desgastar-la amb benefici propi. A vegades, per exemple, si està bruta la superfície, el primer que fem és escombrem, literalment. Fem la punta, la passegem per la superfície i aprofitem precisament aquest efecte per treure allò que no volem en aquesta superfície. Us he ensenyat una imatge d'una mostra granular en la que es mesurava la conductivitat en funció de la llum. I us he dit, aquesta és tomogràfica, o sigui, es veu en profunditat. Bueno, es pot utilitzar el fet de que desgastem la superfície en benefici propi per anar mesurant com canvien les propietats que mesurem a través d'aquesta superfície conforme anem penetrant en el material. I llavors reconstruir, és com fer una reconstrucció tomogràfica i podem reconstruir en volum conforme hem anat rascant i hem anat mesurant què hi ha més en sota. Però aquest desgast hi és sempre. Una manera de controlar-ho és controlant la rigidesa del nostre dit. Vale? Si tenim un dit molt tou, molt tou, molt tou, es doblegarà de forma molt fàcil quan toqui la superfície. Per tant, el rang de forces que exercirà el nostre dit amb la superfície el podem controlar, i el podem controlar prou bé entre picòmetres, piconewtons i micronewtons. Vale? Si estic treballant amb mostres biològiques, sempre procuraré que la força que faci el meu dit amb aquesta superfície estigui de l'ordre piconewtons, nanonewtons, i tinc resolució sobre aquesta força. Si estic treballant amb materials més durs, puc atrevir-me a apretar, sabent, o que els materials que segur que no es desgasten, puc atrevir-me a apretar fins a micronewtons. Apretant, a part de desgastar la superfície, també fem ciència. Vale? I, de fet, aquí tenim part del experto mundial amb una cosa que en diem flexoelectricitat, que és un d'aquests fenòmens que també apareixen de forma singular a la nanoescala perquè a la macroescala són negligibles, que és la relació entre crear gradients de deformació, gradients de forces, i l'aparició de camps elèctrics. Vale? És un concepte similar al de la piezoelectricitat, però en aquest cas la piezoelectricitat relaciona deformacions amb camps elèctrics, la flexoelectricitat correlaciona gradients de deformació o fins i tot gradients de camps elèctrics amb l'oposat. Vale? Aleshores, com que tenim un dit molt afilat i podem apretar molt, localment podem generar gradients de pressió enormes, vale? I de fet ens han permès fins i tot girar polarització ferroelèctrica només apretant, traient, diguem, el potencial d'aquests gradients de força. Evidentment, aquí també hi ha el balanç entre si apretes massa et carregues la superfície, diguem, però si ho permet, en el fons, el fet de poder controlar aquesta força amb la que treballa sobre la superfície ens obre les portes també a nova ciència. Per tant, és aquesta complexitat que s'ha de tenir en compte treballant. Sí, entenc que a vegades és un avantatge i tot, no?, xafar-la. També, com a curiositat, aquella molècula que s'anava movent, el que s'ha fet a alta velocitat, la interacció amb el propi capçal no la frenava o modificava el que estaves intentant llegir? Bueno, no era meva aquella imatge, ja m'hauria agradat, però era meva, d'aquella proteïna. Sí, és a dir, hi pot haver una interacció amb la punta que pot modificar, bueno, de fet, hi és, perquè per algú llegim, però la més dominant sol ser la interacció entre l'estructura que volem estudiar, mesurar, sobretot en el cas de les estructures biològiques, i el substrat. És més important la interacció que té per sota en la modificació del seu comportament que la interacció amb la punta. La punta és algo molt punxegut. Realment l'àrea de contacte són nanòmetres quadrats. Vale? Evidentment hi ha una interacció, hi ha un contacte, podem xafar, diguem,
però el que genera una pertorbació més gran és la interacció amb el substrat. O sigui, és per sota, més que per sobre. Moltes gràcies. Bé, doncs jo crec que agraïm a la conferenciant un altre cop la presentació i donaríem per tancar la cloenda. Sí? És a dir, no has parlat d'això, però la Neus ens deixa i se'n va a treballar a Oak Ridge el mes que ve o dintre d'un parell de mesos. És a dir, molta sort, és a dir, amb aquesta aventura teva, i jo l'únic que et demanaria és que quan vinguis per aquí, és a dir, ho sapiguem, és a dir, perquè segur que una altra xerrada com aquesta, és a dir, serà molt interessant. Estaré encantada, i no us preocupeu que tindré un peu a cada cantó. Gràcies i moltes felicitats. Gràcies.